Hem tornat a guanyar! Els del PSC som collonuts! Sí, senyor. I per tant, el primer que vull fer és donar les gràcies al meu equip. Vosaltres! Visca l'alcalde! Visca el Narcís Serra! Què dius? Ai, no, visca el Maragall! Visca el Clos! Ai, no, L'hereu. Visca l'hereu! Visca l'hereu. Un moment! Que vinc carregat de noves idees. Vull encetar una nova etapa a la ciutat de Barcelona. Bueno... Una altra torre collons. Vinga, va. Algú té alguna idea? Una proposta novedosa? No? A veure, per exemple, tu. Jo sóc família de Montilla, De Montilla. Doncs tu. Jo soc familiar de Montilla i del Clos. Bueno, m'és igual. Vull noves idees. Home, és l'hora del cafè. Però si són 3:15. Vol dir del segon cafè. Però jo vull que parlem de noves idees per la ciutat de Barcelona. Prou! Perquè ho sàpiga, les noves idees estan sobrevalorades. L'última bona idea que vam tenir aquí va ser la del Fòrum de les Cultures. Sí, Bueno, però escolteu. Un mal dia el té qualsevol. Aquell mal dia va estar a punt de fotre'ns a tots al carrer. O sigui, que no ens vinguin tantes presses amb les seves noves idees. Portem 30 anys en aquest Ajuntament i no permetrem que cap nou vingut posi en risc les nostres cadires per regalar-les als de Convergència. Bé, tranquils. Ens ho prendrem en calma, Hem d'assaborir la victòria. Doncs si voleu ens prenem a tarda lliure i demà serà un altre dia. Divendres. Que dic jo que ja posats podríem fer pont i tornar dilluns. No? Nois? Suposo que això és un sí.